posa a parlar de separacions matrimonials, de ruptures, de divorcis. La legislació ha avançat en aquest aspecte i ara ja és possible tramitar directament el divorci sense que calgui estar un any en separació matrimonial per instar el divorci. Es pot optar ja directament a l'anomenat divorci express. Les xarxes socials contribueixen a fer incrementar el nombre de divorcis. Aquesta és una de les qüestions que ens volem plantejar aquesta nit. Les xarxes socials sovint surten, com poden comprovar, i si són seguidors del nostre programa, i influeixen cada cop més en diferents aspectes de la vida. 600 milions d'usuaris a Facebook aviat està dit. Però hi ha molts altres aspectes en el tema de divorci, moltes altres seqüeles que deixen en les persones, en les parelles i sobretot a vegades en els qui menys culpa tenen i ho han de pagar, són els menors. Com s'administra la custòdia dels fills, les pensions? A part de tot el tema legal, com es refà la vida? Quines possibilitats tenim de tornar a encarrilar el que havia estat una vida normal, superant i deixant enrere un fracàs d'aquest tipus que no deixa de trencar esquemes? És un debat ampli, senyors, que podem posar-hi des del toc de les xarxes socials més a l'actualitat fins al que és més profund i que va, com dèiem, vinculat a la legalitat, a la teràpia. Per això ens acompanyen aquest vespre a Visions psicòlegs, advocats i, per l'altra banda, els que cobreixen l'aspecte més lúdic però no menys reivindicatiu d'aquesta qüestió. Sense més dilacions, els presento els convidats d'aquesta nit. Tenim entre nosaltres en Xavier Conesa. Molt bona nit, Xavier. Gràcies per ser aquí. En Xavier Conesa és especialista, psicòleg, especialista en teràpies de parella. El que sol fer moltes vegades és, abans de trencar definitivament, esgotar, suposo, Xavier, les possibilitats de salvar aquell matrimoni, ja sigui per uns fills, per un projecte en comú que s'havia iniciat. Com es presenten les parelles al vostre despatx? Molt angoixades. En qualsevol cas, des de la pràctica terapèutica, que és on puc centrar, cal diferenciar o hem de detectar com a terapeutes si aquella demanda de consulta està en el marc d'un problema individual d'un dels dos, ja sigui perquè travessa una crisi personal o ja sigui perquè hi ha un component psicològic d'inestabilitat, sigui una depressió, una situació d'angoixa, etc. I que això a vegades ho converteix en que és un problema de parella i que som nosaltres, com a parella, que no funcionem bé, quan en realitat poder es tracta d'una depressió d'un dels dos. És un tema a identificar o a clarificar abans de començar la teràpia. I les demandes, evidentment, són o bé una parella que no està adaptada, malgrat els anys que han passat. I un tema curiós que constatem en la pràctica clínica, i sobretot des de l'institut, és que si abans estàvem habituats, o les famílies d'èpoques passades habituades a que hi havia un procés en l'evolució de la parella que començava amb una fase inicial marcada molt per la passió, pel desig, i que progressivament es anava diluint i es traduïa en una situació més d'estabilitat, calma... Breu, Xavier, que després anem... Perfecte. Si vols acaba el missatge... Cap problema, perdó. Estem a la fase de presentació. Gràcies per ser aquí. Hem de dir que el Xavier és també director de l'Institut d'Estudis Superiors Sexològics de Barcelona, dedicat fonamentalment a la formació. És cert, no, Xavier? Cert. Es pot durar fins als 24 o 25 anys. Xavier, fa molta estona que l'escoltem. No, el que deia sobre quan la dona irrompeix... Jo no sé si, d'altra banda, perdona, Xavier, advocats i psicòlegs esteu vinculats en aquest tema. Sens dubte, treballem tot sovint, fem equip, un equip objectiu i treballem a l'hora de discernir guàrdies i custòdies compartides, exclusives. Efectivament, el paper del psicòleg és molt important. Xavier. En realitat, la nostra labor en aquest àmbit és el peritatge quant a la idoneïtat sobre si un o l'altre poden fer-se càrrec de la criatura. I és aquí quan els advocats ens demanen informes, peritatges.
Sobre el que comentaves de com la dona irrompeix en el món del treball com a element desestabilitzador, és cert, però des d'un aspecte molt subtil. Quan la parella masculina descobreix que la parella és autosuficient, pot tenir ingressos a vegades superiors a ell mateix, o ell es queda en atur i ella porta la direcció de l'economia familiar, té unes traduccions emocionals, més enllà de les pragmàtiques que parlàveu, de les econòmiques. Té traduccions des de l'àmbit de la desconfiança, de la inseguretat en un mateix, de la pèrdua d'autoestima, i també en l'àmbit sexual. En el cas del tema psicològic ja l'abordarem en paral·lel o a part, perquè moltes disfuncions que veiem a la consulta, disfuncions ja sigui problemes erectius o diversos, en el cas de l'home, moltes vegades van associats a que ell percep a la dona més capaç, més segura, amb més autoestima o més desenvolta. Bé, ara parlaríem dels treballs que fem en teràpia, però això és bastant extens. Jordi, Alfred, que no us hem sentit El que volia comentar... No s'alteren pel divorci, la nulitat o la separació. És a dir, que si la responsabilitat és compartida i conjunta durant el vincle matrimonial, per què ha de canviar en el moment en què es produeix aquest vincle? Però, Ferran, no em negaràs que això costa molt de mantenir, i suposo que el Xavier ho pot corroborar, i també l'Alfred i el Jordi que han passat per aquí. Perquè és l'etern debat entre els punts de vista legalistes contra el benestar psicològic individual de cada un dels membres, i especialment dels nens, perquè tot el que es formula o el que es busca és que el nen no es converteixi en la víctima de la situació. S'hi converteix moltes vegades, Xavier, segons el que tu veus des del punt de vista psicològic? Sí. El que passa que la fórmula òptima en la que hi ha cert consens, des del punt de vista psicològic, ja no des del punt de vista legal, quan s'arriba a la dissolució d'una relació familiar, la situació òptima seria aquella en la qual el nen quedés instal·lat en l'àmbit familiar, a casa seva, i que si els pares s'han separat, doncs que intentin que la casa i el nen siguin el seu punt de referència. Ja sé que això és molt difícil de dur a la pràctica, però en qualsevol cas seria la fórmula idònia per al benestar psicològic o emocional del nen, que els pares poguessin alternar un i l'altre a casa on està el nen, que el nen tingui el seu espai, el seu àmbit, la seva escola, els seus amics, les seves joguines, i que siguin els pares els que puguin anar i tornar. És complicadíssim, però seria la forma més sana de resoldre. N'has vist exemples d'aquests? Molt pocs, però en qualsevol cas, quan es fan estudis diguem-ne dels beneficis, aquesta seria la fórmula òptima. El que passa que és l'etern debat de que allò que és millor sovint no és el que més ens beneficia. Pragmàticament això és molt complicat, però seria sens dubte el que més podria beneficiar els nens. Jordi i Alfred. A la part que està dient el Xavi, sí, és lògic el nen portar-lo d'una maleta. Aquí intervendrien tantes variables com són les edats dels nens. Les edats dels nens, com ho accepta el nen, perquè a vegades la situació és aquesta, no? Com ho plantegem? Diferents. Jo sentia ara per aquesta enquesta que ha passat, i una mica desmarcats del tema legalista, crec que parlava que si hi havia alguna infidelitat o si sorgia alguna aventura, era perquè a casa les coses no anaven bé. Això és un tòpic que sovint ens trobem a la consulta que no és exactament així. Trobem sempre, o moltes vegades, parelles que tot va magníficament bé en tots els àmbits, comunicatiu, afectiu, familiar, sexual, etc. Tot va perfectament bé. Però això no ha d'excloure necessàriament que un dels dos pugui viure una aventura. Amb això no estic dient que sigui una cosa correcta o incorrecta. No fem judicis de moral, només exposem realitats. Perquè, evidentment, quan un s'estableix una relació de parella, no es planteja viure una aventura. Es planteja estar amb la parella de manera fidel i tant temps com sigui possible. Per tant, no és un tema d'una decisió, com deien a l'enquesta. És un tema de les circumstàncies. Tantíssimes anècdotes que t'expliquen que jo, que deia que mai a la vida enganyaria el meu marit, estava convençuda, per mi era impossible, i mira, un dia em vaig quedar sola a l'empresa, em vaig quedar sola amb el jefe, amb el cap,
es van quedar sols unes hores, unes mirades, en fi, i van començar a tontejar. I jo, que deia que mai a la vida, que em veia incapaç d'enganyar, allò que deia en castellà, que torres más altas han caído. Evidentment, això es demostra que tots som susceptibles, vulnerables i humans, i podem viure situacions inicialment atractives, però a la llarga convertides segurament en drames o moltes angoixes. Xavier, en l'àmbit de consulta psicològica en teràpies de parella, quantes parelles aconsegueix salvar teràpies com les que tu apliques? És a dir, que no vagin a parar al despatx del Ferran. Clar, és molt difícil sintetitzar o resumir la labor del terapeuta de parella. En qualsevol cas, les teràpies de parella sempre és un treball de nedar a favor de la corrent, perquè tant ell com ella volen avançar, volen solucionar, volen deixar de patir, volen resoldre el conflicte. I el terapeuta de parella es converteix en un facilitador de la situació. Generalment, quan la parella accedeix al terapeuta familiar o al psicòleg o al terapeuta de parella, quan accedeix, ja diguem que té molts punts a favor de resoldre el seu conflicte, perquè vol treballar en aquesta direcció. I els motius de les demandes, clar, són molt diversos. Hi ha una situació bastant universal, i és la queixa d'elles contra la queixa d'ells, encara que soni una miqueta atòpic. La queixa d'elles sempre és no hi ha comunicació, no hi ha diàlegs, no em sento estimada, no em sento valorada. I la d'ells? La d'ells és bastant més primària. Més primària en quant a potser... Té a veure amb el sexe? Segurament, encara que soni altra vegada atòpic, poder aquesta carència impulsa a molts homes. Evidentment, no justifica la major part de les separacions, impulsa la decisió de trencar o de qüestionar-se la relació de parella. En fi, una cosa més. Jo dic perquè m'he trobat en casos d'aquests. A vegades diem que el trencament de la parella és perquè ha sortit una tercera persona, que si tal, que si qual. Però jo m'he trobat en trencaments de parella que han vingut allà a l'associació que ha trencat la parella per culpa de la família que es posa dintre de la vida de la parella. Està bé, sí. Hi ha molta família que es posa a la vida de la parella i fa que la parella es trenqui. Sí, però això poder és demostratiu de la fragilitat en què està constituïda aquesta parella, que no han potenciat prou els lligams. Tan vulnerable és que la influència familiar pot desmuntar-la. La pot desmuntar, clar. Hi ha un tema fonamental i és que treballem molt a les teràpies, que és el concepte de les expectatives. Evidentment, si com a parella ens constituïm i les expectatives que tenim són elevadíssimes en quant a que hem d'estar sempre feliços, sempre alegres, amb molta comunicació, amb un sexe fantàstic, sempre actius, fent coses, sortint. Si les expectatives les posem tan elevades, la frustració serà moltíssima, perquè això gairebé és impossible d'assolir-ho. Si les expectatives les abaixem i ens limitem o ens situem en què el que busco jo d'estar en parella és bé, fer un projecte junts, compartir, sentir-me acompanyat, tenir espais personals diferenciats, sobretot... I respectats pels dos. I l'estima com a mar de fons imprescindible. Si baixem tant el llistó, la frustració no és tanta, les expectatives, que és una paraula fonamental quan treballem en teràpia. No hi ha tanta frustració ni tant desig de trencar la relació. En relació a tot això, haig de dir que sense ànim de fer una funció que no em correspon, però a vegades els advocats, i si algun advocat ens està escoltant en aquests moments, advocat de família o de qualsevol àmbit, perquè finalment totes les qüestions personals són els desencadenants. Per molta mondologia, per molta experiència que tinguem, per molts casos que haguem vist, arriba un punt que nosaltres hem de derivar en el psicòleg. Breu, sisplau, tots que estem al final del programa. Xavier, després Jordi. Certament, imagino segur que els advocats sou notaris de les manques de comunicació en la parella. Hi havia un psiquiatre que deia que quan la parella començava a funcionar, quan ella preguntava a ell m'estimaràs sempre, poder era una pregunta equivocada. La pregunta encertada era em parlaràs sempre, pel dèficit comunicatiu. El dèficit comunicatiu és
és espectacular. La gent no es comunica... I precisament les dones tenen una gran demanda de comunicació. Escolta, jo t'ho dic Ja per anar acabant, Sí, seré curt i breu. Nosaltres hem trobat en algun cas de persones que venen, expliquen el que és el seu matrimoni, com li va i tal. Hem aconsellat a vegades separacions temporals de manera que no tingui la presència de l'altra persona i la pressió de l'altra persona i que cada un faci la vida per seu cantó i que puguin valorar el que més els hi convé. I s'han arreglat algun matrimoni. De vegades, quan tu agafes l'inici dels problemes amb una parella que no s'ha deteriorat del tot, pot ser que si se separa la parella i poden valorar el que més els hi cada un per un cantó, puguin arribar a solucions que siguin acceptables per tots i es mantinguin. Quan es manté la parella amb la pressió i cada dia augmenta, això ja no hi ha qui ho recuperi. I jo ho dic perquè he tingut experiència en aquest sentit i està funcionant encara. Molt bé. Estem al final del debat. Alfred? L'última frase és que contem que l'amor existeix. Donem per sentat que l'amor existeix. Però és que també existeix el desamor. I és tremendament dolorós quan descobreixo que no sento cap a la parella i no sóc capaç d'explicar el per què. Senzillament ha sorgit el desamor. Igual que va sorgir l'amor. I no sé explicar per què estimo. Tampoc sé explicar per què no estimo. Que trista ha de ser aquesta situació. Senyors, és un debat apassionant. Jo no sé si vostès coincideixen amb mi, però hem d'acabar aquí. Quantes coses podríem continuar aprofundint i el Xavier ens podria explicar d'exemples que ha vist el Ferran d'aspectes legals que molts dels nostres conciutadans estarien interessats en saber